L'àngel li troba una espasa, va, amb la trompeta s'espanta i marxa. Com esteu? Bé! Bé, bé, bé! Sabeu qui sóc jo? No! Com que no? Un pirà, un cavall, amb una creu, un escut i una espasa? Jordi! Com el Sant Jordi! I els de l'AMPA m'han demanat que us vingui a explicar com va anar allò del drac i tota aquella història. No, eh? Que us ho expliqui, de veritat. Sí. Per fer-ho més bé, sí. Farem titelles. Sí. Per fer titelles, explicar la llegenda de Sant Jordi, necessito... No. Un drac! Necessito un drac! Un drac! Sí. Ai! M'ha mossegat! Sí. Què més necessito? Què més necessito? Necessito animalons per donar-li el drac. Faré un xai, no, una vaca, un xai, un altre xai, una altra vaca. Què més necessito? Ja està. Una princesa. Què més necessito? Un rei. Necessito un rei. Aquí el teniu. Aquest rei? També li ha d'anar a caçar la fa. Què més necessitem? Un poble espantat. A veure aquest poble. Quina por, Sant Jordi, som-hi. Ja, com l'animeu? Jordi. No, posem la cara. Començarem. A veure com me'n recordo com va anar això, no sé si me'n recordo. Sí. Hi havia una vegada en un poble molt llunyà, però tan llunyà que des d'aquí no es veu, però molt lluny, eh? Hi havia un poble que estava molt espantats, però molt, eh? I sabeu per què? Perquè hi havia un drac. El drac. I aquest drac tenia molta gana, la panxa sempre li feia ruc, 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 i la gana que té el drac. Estava molt espantat, vam dir, què podem fer perquè no se'ns mengi? I vam tenir una idea, li donarem un animal cada dia. I així, així va ser, el primer dia li vam donar un ànec. És una vaca! Mireu, allà te la llet, eh? El drac se la va menjar. El drac va quedar una mica tip, però tenia més gana. Quin animal li van donar? Un xai! I el xai feia bé. Ho sentiu? El drac també va anar a fer el xai. A casa un dia també se la va menjar. No quedaven animals? O potser sí. A veure quin animal quedava? El llop ferotge, el llop de la Caputxeta, pel costat del drac, era com un xaiet. I el drac, ai, el llop, també va passar per les mans del drac. Am! No sé si queden més animals, vaig a veure-ho. Ui, sí, hi ha una vaca encara, em sembla que era l'última. I el drac, amb aquella gana que té, es va menjar tots els animals. Si no es fa res, si no es fa res. Aquí queda un. Ah, no, encara quedava esperança, hi havia un xai. Pobret, era molt petit, aquest havia fet l'anunci del suavitzant. El drac no perdonava res i maranyaus. També se va menjar. Ja no quedava cap animal. Seguia menjant vaques, xais, ovelles, conills, mosques, formigues. No quedava res. Així doncs el poble, que estava molt espantat, millor que espantat. Estava molt espantat. Què podem fer? Ja està. Farem un sorteig i cada dia li donarem una nena, una noia jove i tendra. Així és el drac que està content. I les nenes van dir... Aquí n'hi puc quedar! Estan totes molt espantades. Es veu com ho van fer per decidir qui seria. Van fer una amanida... Una plata d'enciam. Una plata d'enciam! Va, ajudeu-me! Una plata d'enciam, ben amanida, ben amanida. Una plata d'enciam, ben amanida, molt i sal.
Mi va a trucar a la caputxeta. Sempre rep. Quan no se la vol menjar el llop, se la vol menjar el drac. Pobre caputxeta, se'n va anar cap al drac. I el drac seguia tenint molta gana. I va començar a córrer cap aquí. Va començar a córrer cap allà. Fins que al final, fins que al final... Ostres, noi! Va arribar l'endemà, quedaven menys nenes. Veure les nenes? Ui, aquesta nena, aquesta nena! Ensenyar el carnet, tu, que era mala, eh? Vam tornar a fer. Una pata d'enciam, ben amanida, ben amanida. Una pata d'enciam, ben amanida, amb oli i sal. A la princesa! També els hi toca a vegades, tu, escolta. Van encarregar un estudi, no, això és altra cuenta. La princesa estava molt trista i el rei, el seu pare encara ho estava més. Ei! Aquí ho tenim. Saps que s'havia despistat? Jo estava molt trist. Però el rei estava molt preocupat i pensava, com puc fer per salvar la princesa? Qui busques tu? Ja l'ha quedat malament. Tant de la casualitat. Així doncs, el rei va pensar, com ho puc fer per salvar la meva reina, la meva princesa? Va dir, ja està, convocaré un sorteig via mail a veure si hi ha algun cavaller que pugui salvar-lo. O res, no va arribar ni res. Així és que va arribar el dia i la princesa se'n va anar a veure el drac. El drac se la volia menjar. Ai, quina nena! Que jove, que tendre, i a sobre és una princesa. És un bon partit. Oh, això abans, ara ja no, eh? I així el drac va començar a empaitar la princesa amb un drac. Ai, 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 ai! Amaga! Sóc aquí! Ah, se'n va entrar! Molt bé! Vinga, corre, corre! Fins que al final, a última hora, quan estava a punt de mossegar-la, vaig sortir jo. Va sortir Sant Jordi! Sí! Jordi! Jordi! Era valent! Era molt valent, en Jordi! Va començar a fer una lluita ferotge. Vinga, amunt i avall! I el pagava, i el pagava que la creixia! Ui, això va durar estona, eh? Almenys 3 dies, me'n recordo. Vull anar a classe i al final Sant Jordi es va carregar el drac. I de la sang que li va sortir, on va sortir? I li va donar a la princesa. Ens vam fer un petó, papissos, que vivim sempre junts. Llavors va, coses que passen. Imagina't salvar més princeses i a matar més dracs. I com t'ha contat, aquest conte ja s'ha acabat. Thank you.